Deixeu-me agrair-vos l'organització d'aquest cicle de xerrades i concretament que ens interpel·lem a l'entorn de com s'ha de suscitar, com s'ha de plantejar aquest procés cap a la independència, aquest procés cap a la llibertat. El primer terme és quin és l'objectiu que perseguim, quin és l'objectiu que persegueix Convergència Democràtica com a força política. Nosaltres voldríem que aquest procés es culminés amb la constitució d'un nou estat a nivell del concert de nacions europeu i de caràcter mundial. Per tant, aquest procés nosaltres l'entenem amb l'objectiu final d'aconseguir la independència. L'element de subjectivitat i territorialitat és molt rellevant. És evident que la nació és de fraga Maó i de salses a guardamar. Aquells que som nacionalistes catalans, aquells que considerem l'existència d'una nació catalana, entenem la nació amb aquesta concepció més àmplia. Però, dit això, explicant que existeix aquesta subjectivitat nacional, de cara a facilitar aquest procés, nosaltres entenem que el camp de treball prioritari en termes polítics avui és el Principat de Catalunya. Que un procés d'articular una majoria social per l'estat propi, d'exercir el dret a decidir, si volem exercir des del Principat de locomotora, cal que comencem a delimitar un espai concret, el Principat de Catalunya, el que en podríem dir l'actual territori de la comunitat autònoma de Catalunya. Aquest seria el punt de partida, amb l'objectiu de poder després arrossegar la resta de territoris, amb aquella concepció clàssica de la mata de jonc, d'aconseguir que des de la diversitat es pugui construir la mateixa unitat. Nosaltres aquest procés ens l'imaginem, i m'agradaria dividir la intervenció parlant-vos de l'estratègia per una banda i dels instruments per assolir aquesta estratègia. L'estratègia per doble objectiu: aconseguir l'exercici efectiu del dret d'autodeterminació, per una banda, amb la voluntat de construir aquest estat català. Nosaltres el que ens agradaria és que fos dins de la Unió Europea. Durant els propers anys, i nosaltres ens movem amb aquesta voluntat que sigui durant els 2 propers anys, ens fixem 3 grans prioritats estratègiques. Una primera és guanyar la majoria social per l'estat propi. Un segon és construir o reforçar instruments d'estat i un tercer, guanyar el reconeixement internacional. Aquests per nosaltres són els 3 elements cabdals. El primer dels quals ha de ser fonamental, ha de ser bàsic. La majoria per l'estat propi hi és, però d'una manera no suficient des de la perspectiva de Convergència i Unió. Per tant, la gran prioritat per al nostre partit, i entenem que amb un compromís altíssim de la societat civil, ha de ser eixamplar aquesta majoria social. Primer, per fer irreversible l'exercici del dret d'autodeterminació, i segon, per en el moment que s'exerceixi aquest dret d'autodeterminació, que hi hagi una majoria favorable a la construcció, a la constitució d'un estat propi. El punt de partida, per nosaltres, diguem-ne, és un punt de partida optimista, però insisteixo, no suficient. Optimista des de la següent perspectiva. Mireu, les enquestes, ja ens en podem refiar relativament poc de les enquestes, sí que marcaven una certa tendència. En quin sentit? Deien, amb un eventual plebiscit per l'estat propi, amb un 50% de participació el sí guanya rotundament. Amb un 60% el sí comença a trontollar. Amb un 70% de participació semblava, i ens apuntaven així les enquestes, que era difícil de consolidar la majoria. I hem tingut les últimes eleccions al Parlament de Catalunya amb uns termes molt plebiscitaris. La suma d'aquelles formacions polítiques en el programa electoral de les quals hi havia una referència explícita a l'estat propi, hem obtingut a l'entorn del 49% dels vots, amb un 70% de participació. Aquells partits polítics que de manera expressa en el seu programa hi portaven una posició contrària a l'estat propi al 35%. Per tant,
hem aconseguit transgredir una certa tendència que ens deien que era infranquejable. El punt de partida hi és 70% de participació. Però l'escenari en què ens mourem no serà, si concretem aquest referèndum, creiem des de Convergència que no serà d'un 70% de participació. Una dada, no sé si és pel neguit o per reforçar-nos. Quebec, primer referèndum, any 1980, 85% de participació. Segon referèndum, any 1996, 94,5% de participació. En unes eleccions normals al Quebec, la participació no tendeix a superar el 70%. Per tant, en una situació com aquesta, les participacions es disparen. I per tant hem de treballar en un escenari en què molt probablement arribarem a aquests nivells altíssims de participació. Amb una Catalunya que és radicalment asimètrica des d'un punt de vista de consciència nacional. Mireu, hi ha 17 municipis, més el districte de Nou Barris a Barcelona, en què la suma de Convergència i Unió, Esquerra Republicana, la CUP, no arriba al 25%. No hi arriba. Cornellà de Llobregat mateix. La primera força sobiranista, o que es presentava amb el programa electoral dret a decidir estat propi, és Convergència i Unió, hem quedat cinquens. Si incorporem només dret a decidir, Iniciativa fa més bon paper que no pas nosaltres. Quarts són Ciutadans. Esquerra Republicana queda més enrere i la CUP també. I per tant hi ha una part de Catalunya a la qual estem parlant d'1 milió de persones, 1 milió d'habitants, a la qual hi ha d'haver una priorització bàsica i essencial. D'aquests 17 municipis, per exemple, no hi situo el meu municipi, Terrassa. A Terrassa, diguem-ne, hi ha 3 corones. Una primera corona en què les forces sobiranistes hem superat amb escreix el 70%, contundent. Una segona corona que ens hem aproximat al 45%, però una tercera corona, a Terrassa, a Sabadell, a Rubí, a Barberà, diguem-ne que aquí estem molt, molt lluny